expliqui res al Valent. L'Eduard m'ha dit... Us heu barallat. Tranquil·la, tot s'arreglarà. No hi pensis, ara, no pensis. Plora, descarrega. No sé, deixa que algú es preocupi de tu. No vull tornar a la casa gran, no puc. Doncs no pateixis per això. No sabíem anar a casa meva a Barcelona. Fa hores que dono voltes. Et pots quedar a passar la nit aquí, si vols. Només aquesta nit jo ja dormiré al sofà. No, ja hi dormiré jo. De cap manera jo no puc permetre. Sisplau. Sempre m'ha fet il·lusió dormir en un sofà de pel·lícula per mi.